la Belén, que és la Belén Ruiz, que és la representant de l'Associació de Diabètics de Catalunya aquí a Girona. I jo, dic Miquel, i soc de l'Escola de Natura al Refugi. Bé, dit això, també m'agradaria fer un agraïment a les quantes persones que han col·laborat a la seva manera, d'una o una altra forma, en tot aquest mapa i en tots aquests continguts. Un és l'Ajuntament de les Preses, perquè de fet aquest mapa està inclòs a dins del terme municipal de les Preses, a la Vall del Corb, no sé si el coneixeu, a Sant Martí del Corb, és un recorregut circular, ara ja en parlarem. Després en Joan Roura, que és un dels propietaris d'aquests boscos, que també ens ajuda moltíssim. A Can Camps, que també ens han ajudat i ens han donat els permisos per poder realitzar tot aquest mapa que hem elaborat. Can Quintana, que també és una casa que també està allà, en aquest recorregut. La Societat Catalana d'Educació Ambiental. Normalment els educadors ambientals ens hem agrupat i formem part d'aquesta societat. També han col·laborat perquè al ser una activitat d'educació ambiental havien d'estar inclosos per explicar, per fer un tastet de què és l'educació ambiental. El 112, a l'Interior de la Generalitat, ens ha donat informació i ens ha facilitat informació sobre l'aplicació Mai 112, no sé si la coneixeu, però és una aplicació molt útil, sobretot si feu muntanya o feu activitats al camp, exposats a la natura, perquè és una aplicació que geolocalitza a l'instant i en qualsevol circumstància pot ser realment una aplicació important a tenir en el mòbil. El Consorci de l'Alta Garrotxa, que també ens ha donat suport amb tota aquesta feina, i gràcies a la Generalitat d'aquí a Girona, que ens ha cedit aquest espai per poder presentar aquest mapa. Moltes gràcies a tots i a les persones que també tinc al meu voltant, que també m'han ajudat en els continguts d'aquest mapa, i almenys hi ha hagut uns continguts que són molt diversos i això també és d'agrair i va bé, que no siguin únicament, exclusivament de flora i de fauna, no, hi ha més coses. Us explico una mica com va anar a espetegar aquest mapa, com va ser concebut. De fet, a l'inici d'aquest mapa es concep a partir que des del projecte LIFE, amb l'Antònia, vam estar elaborant tots els dossiers que han d'anar destinats als centres escolars. Una vegada vam tenir aquests dossiers elaborats, vam pensar que es podia fer alguna cosa més engrescadora, més motivadora, més actual. I quina és la casualitat? Doncs que vam conèixer la Fundació Itinerarium, els creadors d'aquesta plataforma EduLoc, edulog.net, no sé si la coneixeu, si no la coneixeu entreu-hi perquè si sou mestres, professors, és una eina potencial per treballar, per elaborar tasques fins i tot a nivell de barri, crec que és una molt bona eina a tenir en compte. En Narcís, que és el president de la Fundació i creador d'EduLoc, ens va estar explicant com funcionava, va estar molt interessat en la iniciativa d'aquest mapa interactiu que havia de parlar d'uns arbres, d'uns boscos estranys, en perill d'extinció, en fi. Tot plegat va ser molt engrescador treballar amb tots i poder tenir elaborat aquest mapa tal com ara està ja acabat. Ara ja està acabat i està penjat, vull dir que qualsevol persona ara ja mateix us el podríeu descarregar. Després us explico una mica com es descarrega. Bé, doncs aquest mapa anava destinat en principi a les escoles, als centres escolars,
Però donat la naturalesa de l'itinerari, que és un itinerari molt suau, vam pensar que també seria interessant, per exemple, intentar que aquest mapa pogués moure a l'alt sedentarisme que encara existeix. Si hi ha persones que per mandra, per desmotivació, no són capaços de moure's ni de fer qualsevol tipus d'activitat física, doncs, ostres, el mòbil és una eina que sempre portem a sobre, que més o menys a tots ens engresca, més o menys, a tots ens engresca, d'una o d'una altra manera. Doncs, si aquesta eina l'agafàvem i la utilitzàvem per fer activitat física, doncs podria ser motivador per a aquestes persones. I arribats aquí, ostres, i les persones que realment necessiten fer activitat física, que tenen un sedentarisme, perquè precisament això, perquè no han trobat una activitat que els agrada, però que el metge els està dient que feu una activitat física perquè és bo, de seguida immediatament vam estar pensant en les associacions de persones que tenen algun tipus de patologia o malaltia crònica, com en aquest cas els representats que estan aquí. Podria haver sortit més associacions, però en fi, de moment hem fet amb aquestes, potser en el futur en pensarem en unes altres, d'acord? Però de moment amb elles. En fi, no sé, jo de moment no explico res més del mapa. Crec que després ja en tot cas ja veurem com és el mapa, com ens el podem descarregar. El que sí m'agradaria és, per exemple, que ens expliquessin quina és la realitat de cada una d'aquestes associacions, la realitat d'aquestes persones que tenim malaltia crònica i que l'activitat física a nosaltres ens va molt bé. Activitat física constructiva. Activitat física per nosaltres. Fora de les fites esportives o competitives, el que vulguem. Que tot és lícit i tot és bo, però és per nosaltres. No sé, si us sembla, comencem per la Gemma, que és de l'Associació de Cardiopaties Congènites. Tu passes tu. Gràcies. En primer lloc, agrair a Miquel i a l'Escola de Natura l'oportunitat de ser aquí i de participar en aquest projecte tan interessant i tan variat. Nosaltres, jo soc la Gemma, com ha dit el Miquel, vinc de l'Associació i Fundació de Cardiopaties Congènites, a Torellà. Nosaltres treballem amb gent que tenen problemes de cor de naixement. Aquestes persones, fa 40 anys, el 90% d'aquesta població no sobreviu. En canvi, ara, actualment, tenim un 95% d'aquests nens que arriben a l'edat amb bona qualitat de vida. Llavors, nosaltres fa 22 anys que treballem amb ells. Cal? Ja està. Sí? Sí, clar. Bueno, ja. Nosaltres fa 22 anys que treballem amb persones amb problemes de cor de naixement. Llavors, fa 15 anys, el 2001, ens vam trobar ja amb una població important que havia arribat a l'edat adulta i que havia crescut amb una sèrie de premisses de tu no facis, tu no pots, vigila, que els convertia en persones totalment sedentàries. Els convertia en persones que realment tenien una capacitat física molt i molt baixa. Llavors es trobaven en etapes de la vida importants on se'ls demanava un nivell d'activitat important, que volia dir anar a treballar cada dia, acompanyar els seus fills, perquè ja tenien fills, a créixer, seguir-los en la dinàmica del dia a dia de tenir nens, anar al supermercat, fer un viatge, i se n'adonaven que tot això no ho podien fer, no eren capaços de suportar-ho. Llavors, nosaltres com a entitat vam anar recollint diferents experiències d'aquest tipus i vam dir això no pot ser, aquí passa alguna cosa, perquè a més aquest sedentarisme tan gran, a part que els incapacita molt i els limita molt, és un factor de risc molt gran després per patir malalties de cor adquirides, com són les isquèmiques, l'atac de cor, l'angina de pit, etc. Llavors vam contactar amb l'Hospital de Sant Pau, amb el doctor Serra, que és metge de l'esport i cardiòleg, i vam començar a fer proves d'esforç a aquestes persones i vam veure que aquesta capacitat física realment era molt baixa, era inferior a la seva edat i al seu sexe de la població normal, sana,
però no per un problema que el seu cor no pogués suportar més activitat, sinó per manca d'entrenament, única i exclusivament per manca d'entrenament. Llavors aquí vam començar a treballar amb entrenaments molt i molt naturals, molt i molt tranquils, molt pausats, perquè són persones que no poden treballar en cap cas amb sobreesforç, que és en el que es basa un entrenament, en arribar al límit i intentar superar-lo. Amb aquestes persones no podíem arribar al límit, ja ho sabíem, però sí que sabíem que la seva limitació del moment no era una limitació real. Per això vam començar a fer entrenaments molt tipus surt a caminar, vés al supermercat de baix, no vagis al de la cantonada, vés sortint a caminar ni que sigui 5 minutets cada dia, vés a la piscina, si veus que no pots nedar, camina. I vam començar a adaptar entrenaments d'aquest tipus d'una manera molt sensitiva, que ells sabien fins a on podien arribar i en quin moment havien de parar, que això sempre ho hem de respectar molt, amb les persones amb problemes de salut de base, malalties cròniques, fins i tot en persones sanes, de dir, quan estem cansats, si no volem ser esportistes d'èlit, no cal que continuem. Podem parar aquí, baixar una mica el nivell i continuar després quan estiguem una mica més recuperats. El que ens trobem també molt amb aquestes persones és això, que a vegades la capacitat física, la potència que tenen d'entrada pot ser bona, però després la capacitat de recuperació també és molt lenta i per això també cal vigilar molt de no arribar mai a una activitat física excessiva. Aleshores, per nosaltres el caminar és una eina molt bona i molt important de mantenir-nos en forma. Els especialistes, els experts diuen que actualment el 40% de la població espanyola es considera sedentària, que es reconeix com a sedentària, és a dir, que diuen que no fan activitat física habitualment o que la fan de manera molt esporàdica. Però a part d'aquest 40%, un 70% de la població es considera que no fa activitat física suficient. Activitat física suficient són 3 hores i mitja diàries. Es consideren diàries, perdó, només faltaria, setmanals. Això vol dir mitja hora cada dia. Mitja hora cada dia que pot voler dir caminar, no vol dir una activitat física d'una intensitat molt i molt elevada. Pot voler dir mantenir un ritme de vida actiu, un transport actiu que se'n diu, que és en lloc d'anar amb cotxe a tot arreu, anar més amb transport públic, anar caminant i tenir en compte aquest temps que dediquem cada dia o aquest espai setmanal de mantenir-nos actius. No vol dir més, no vol dir anar a suar la cansalada cada vespre. Sí que diuen que 20 minuts al dia és el mínim per prevenció de malalties tipus cardiovasculars, diabetis, el sobrepès. Els 20 minuts ens allunyen d'aquestes malalties i la mitja hora ens dona qualitat de vida ja. Ens dona qualitat de vida perquè pel fet de fer activitat física regular ens sentim millor amb nosaltres mateixos perquè ens sentim més àgils, ens sentim més bé, ens sentim més capaços, però a més estem més contents perquè segreguem endorfines i som més feliços. Llavors, tot això fa que ens trobem millor. Fins i tot amb cardiopaties congènites tenim gent que ens explica que després d'una crisi, perquè la cardiopatia congènita a vegades cursa en períodes de decaiguda, de gent que quan es fan grans, que no es troben bé i hi ha una davallada. Llavors, després d'aquesta davallada, tornen a fer activitat física i la situació a nivell de cardiologia, amb persones que tenien, per exemple, moltes arrítmies o dificultats a aquest nivell, després de fer activitat física, de tornar a fer activitat física, es troben millor. L'altre dia un noi m'explicava que portava un any molt malament amb arrítmies i que no sabien massa com controlar-li i havia començat a fer pitch and putt, que és un golf molt petitó, amb uns camps molt petitons, i que caminava entre 7 i 10 quilòmetres en 2 hores. Vull dir que era un ritme supertranquil·líssim. Però clar, això feia que ell estigués actiu i això feia que després de tot un any de no saber què fer amb aquestes arrítmies, en 2 mesos havia aconseguit regular-se i no tenir més arrítmies. Vull dir que nosaltres convidem a tothom a mantenir un estil de vida actiu, que no vol dir fer grans maratons. Senzillament vol dir tenir-se en compte, escoltar-se molt i saber fins on podem arribar, perquè segur que així arribarem una miqueta més lluny. Gràcies,
Gemma, per la cosa de la paritat, Enric, sí? Va? Vinga. Enric, perdoneu, l'Enric és de l'associació, torno a repetir per si de cas. No, jo presento. Doncs vinga. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per la vostra presència i gràcies al Miquel per donar-me l'oportunitat de donar a conèixer la nostra associació. Jo soc el president de l'Associació de Malalts de Crohn i Colitis ulcerosa. Pel nom, encara si no ho coneixeu, encara soni raro, no és una malaltia contagiosa tot. És una malaltia intestinal que treu en determinats moments de brot, té una vessant una mica escatològica, que en un moment de brot una persona pot necessitar anar al lavabo unes 20 o 25 vegades al dia. Això què fa? Això retreu a les persones, els ajuda a quedar-se a casa en lloc de participar en la vida. Nosaltres som 845 socis i ja fa uns 5-6 anys que vam decidir que vam començar a pensar que teníem que bellugar-nos, fer alguna cosa, perquè ningú vindrà a buscar-nos i ajudar-nos a sortir de casa. Si no, vam començar a fer projectes, vam fer un projecte escolar pels nens que està homologat per la Generalitat i tal. A partir d'aquí, al cap d'un temps, vam preparar un projecte que n'haureu sentit a parlar per aquí a Girona, perquè va ser la primera ciutat que es va implantar, que és el No Puc Esperar. I fa 2 anys es va celebrar a Barcelona les famoses Magic Line que fa l'Hospital de Sant Joan de Déu. Allà vaig engrescar, com sempre, les coses comencen amb poca gent, a 25 persones a participar, a fer una caminata. 10 quilòmetres caminant, molt maco i tal. Però xerrant, anaven pares, fills i tal. Allà vaig coincidir amb un xicot que tenia 2 nanos, tenia colitis, li agrada l'esport, fa footing i tal. Un altre que era ciclista, que feia bicicleta. Molt bé, anàvem xerrant. Jo havia fet maratons, però ja estic, com veieu, ja no estic al mateix nivell que estava abans, no? Però sempre m'ha agradat. És més, jo tinc un negoci dedicat a l'esport i tal. Aleshores, una noia que fa triatlons, total que els 5 xerrant, patant la xerrada, vam dir, escolta, i si féssim alguna cosa que ens unís una miqueta i que animés a la gent, als companys? Fem un grup d'esportistes. I dit i fet, en el mateix dia vam crear un grup de Facebook tancat per donar les nostres impressions, per animar-nos a participar i tal. Això era un diumenge, al cap de 15 dies eren 27, va passar un mes i rebo un mail d'un xicot de Galícia que diu, escolta, que aquest projecte m'agrada, però clar, jo estic a Galícia i tal, home, no et preocupis perquè per estar amb nosaltres i tal, pots fer-ho des de Galícia fent esport i el contacte amb nosaltres, entra a la pàgina web i cap problema. Això en aquests moments, al cap de 2 anys, ara som 418 repartits per tot el país, inclús en tenim a Sud-amèrica. Lògicament això va creixent. Comences amb un número reduït, però les coses van agafant. Clar, hi havia persones reàcies a que muntéssim aquest grup dintre de l'associació, perquè no, és que ara fareu una elit, fareu una diferència de socis. No. Aquí el que es tracta és que hi ha les persones que tenen un nivell i les altres que comencen. I el que interessa és que tothom comenci. I més que res també interessa fer esport per les persones que no s'atreveixen, són grans i no s'atreveixen, però també pels nens, que malauradament cada vegada n'hi ha més malalts d'aquestes, vegin que no els limita res, que els límits ens els posem nosaltres. I el moviment que estan fent aquests esportistes, ja dic que mantenim uns nivells, que hi ha persones que són fantàstics fent esport, i ningú diria que estan malalts, perquè vam fer uns equips per participar a la triatló de Barcelona i amb un relleu de bicicletes anava un xicot ostomitzat. Ostomitzat vol dir que porta una bossa aquí adherida i clar, sembla ser que no es pugui fer esport amb una bossa i menys en bicicleta. Aquest senyor sí, va tindre un problema. Va tindre un problema que a la sortida se li va trencar el sillín i no va poder arreglar en tota la cursa fins que va arribar. La bossa no el va molestar, el va molestar el sillín, però va fer la cursa i va acabar. Vull dir, les limitacions ben bé ens les anem posant nosaltres. Hi ha persones que quan tenen aquest problema ens diuen, jo en la vida, una senyora deia, tinc 3 prioritats. El meu fill, el meu marit i un lavabo. I per això no surts de casa, però clar, el que tenim que fer mitjans tots els nostres projectes que són per millorar la qualitat de vida i per donar a conèixer la malaltia és bellugar-nos, quan més millor. Les persones
es dona la casualitat que les persones que eren reàcies de la mateixa junta, que posaven problemes perquè era el grup d'esportistes, fan marxes, es belluguen i a més ho manifesten. Vaig anar l'any passat a una cursa a València i un xicot em va dir porta'm una samarreta de les que porteu vosaltres que la vull tindre. Dic, bueno, ara ja tens samarreta i ja començaràs a fer alguna cosa. No, jo no. Aquest any ha anat a aquella cursa amb la nostra samarreta, ha participat en la cursa i el tio encantat de la vida. O sigui, es tracta de bellugar-nos, com molt bé han dit, qualsevol tipus de malaltia ja no és perquè tinguis una malaltia, és per trobar-te bé amb si mateix. Jo no soc malalt, la meva dona és la malalta, porta 27 anys amb el problema de Crohn, però té limitacions, sí. Podríem dir que ens ha fastidiat unes vacances, sí, però jo em vaig trencar una vegada el peu i també vaig fastidiar unes vacances. Vull dir, la vida no tenim que veure un problema, sinó que tenim que agafar iniciatives com aquesta, que ens ajudin a desconnectar del nostre dia a dia, del sofà, de la tele, i de dir, bueno, què pot passar? En el nostre cas, que tingui que buscar un lavabo corrents, doncs bueno, pot passar això. Però també pot passar, ja veieu, que pots participar en proves, en maratons, en triatlons, que són proves de duresa màxima, com també pots participar en marxes, anar a esquiar, anar a soleil, i precisament nosaltres també vam crear un grup d'activitats per fer aquestes coses a diferents nivells, per agrupar a tothom. Quan vam conèixer les vostres iniciatives, gràcies al Miquel, vam dir, serem clients vostres en el futur, perquè també volem bellugar i que la gent es bellugui i que conegui altres facetes que no sigui solament el córrer, sinó anar a esquiar, passejar per la muntanya, etc. I, bueno, si em doneu permís, continuo. No. Més o menys ja està, que queda clar, no? I són malalties que, de moment, que l'activitat física... Tenen les seves dificultats, però poden participar i tenen que bellugar-se amb les iniciatives com les que esteu presentant. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs a la meva esquerra tenim a la Belén Ruiz. La Belén Ruiz és de l'Associació de Diabètics de Catalunya, que també és una malaltia molt important i que afecta moltíssima gent. I Belén, jo te deixo. Gràcies. Miquel, jo vinc de representació de l'Associació de Diabètics de les Comarques Gironines i jo no soc malalta d'aquesta malaltia, tinc un fill que és diabètic. Després la nostra entitat aplega molta gent implicada en tot el voltant que és la malaltia, que afecta quasi 10 milions de persones a Catalunya. Després també oferim uns serveis d'ajuda, assessorament, perquè a vegades es troba que també queden molt impedits amb les feines perquè tenen problemes o a vegades tenen estat per estudiar o a afegir a qualsevol carrera, no pots participar en totes les activitats. Tenim un cas d'una noia que vol ser mosso d'esquadra, però no vol estar al carrer, vol estar fent proves com aquestes en FSI i no l'accepten pel fet que és malalta de diabetis. Si estàs al cos i debutes, no passa res, però si vols entrar en un cos d'aquests puestos, doncs no et deixen entrar per fet de tindre la malaltia. Una altra de les coses que fem aquí a l'associació, fem xerrades, organitzem activitats, fem colònies, campaments per nens, joves, malalts de diabetes, perquè convisquin entre ells i vegin que no estan sols al món, que hi ha més nens en tot Espanya, tot Catalunya. També a l'associació tenim material, que venem amb uns preus bastant econòmics, perquè a vegades, si no tens prou tires que te'ls pot donar sanitat o alguna cosa, doncs nosaltres mirem d'ajudar aquesta gent. Després també mirem de promoure bastant a l'esport, perquè és una de les coses que va bé a tothom, però la gent que té aquesta malaltia encara més. Perquè per controlar els nivells de sac, si tenen una tasca cada dia de fer una mica d'esport, que va comentar la meva companya, 20 minuts sols que sigui caminant, doncs els nivells de sucre poden baixar. I d'aquesta manera evitar possibles complicacions el dia de demà, com pot ser unes altres complicacions de cor, rinyons. És una malaltia que, si no te la cuides una mica, és molt silenciosa, no fa mal, però a la llarga perjudica bastant. Després, unes altres coses que tenim, que és la diabetis tipus 2, que hi ha molta gent que la pateix i no ho sap. I una de les causes és perquè no fan esport o tenen una dieta no gaire equilibrada. I no tindrà
això doncs, pateixen aquesta malaltia i no ho saben fins que van al metge i després estan molt mal controlats perquè no tenen els medis que tenen els equipos que els donen la màquina o les tires, estan molt amb l'excusa de la pastilleta i anar a fer un control un cop al mes al cap, sembla que van tirant i són a vegades els que tenen més problemes i a la llarga porten més complicacions que els d'equipos perquè estan més ben controlats. Després, una de les coses principals que volem fer és que el Miquel ens ha donat aquesta oportunitat de participar aquí en l'Escola de Natura perquè és una eina per poder fer esport i participar-hi al voltant de l'escola i aprendre coses a part de fer esport doncs de la natura perquè les preses i tot aquell voltant és molt maco. I després Miquel li ha fet un discurs molt bo. Em sembla perfecte. Gràcies per pensar en nosaltres en aquest projecte. A vosaltres. Hi ha una cosa que, com sempre, a mi se'm va al cap i a vegades no hi caic amb les coses importants i aquesta, penso que és una. A la pantalla, si us hi fixeu, a l'esquerra hi ha unes etiquetes. Ho dic perquè si la gent està animada a tuitejar i enviar tuits o el que sigui, hi ha una proposta d'etiquetes a l'esquerra, que és Setmana de Natura, o l'etiqueta d'Olog Taxus. L'etiqueta d'Olog Taxus no us explicaré gaire cosa, ja us ho explicaré després, però fa referència al mapa, d'acord? A la dreta veureu a la part superior els twitters o les adreces de tuit que hem anat passant a mesura que la gent anava parlant. Disculpeu que no ho hagi dit abans, però és que són detalls aquests que no hi he pensat al principi. Anava a dir una cosa respecte a l'activitat física. Pensem que, ho ha comentat la Gemma abans, pensem que l'activitat física, quan els metabolismes realment es posen en funcionament, quan realment el cos el que fa és això que ens agrada molt, cremar greixos, no és al cap de fins a 30 minuts d'haver iniciat l'activitat física. És a dir, que els metabolismes realment quan comencen a treballar és fins als 30 minuts. Abans no s'engega la via làctica, alàctica, tot això més o menys us deu sonar, i fins que no s'engega la via aeròbica realment s'entén que el cos no està fent un rendiment, no està fent un treball. Per això els entrenaments són reiterats, repetitius, perquè hi hagi un treball. Bé, només era una dada que al comentar-ho la Gemma també m'ha agradat que ho digués, perquè a vegades ens passa per alt tot això, com funciona, quan fem activitat física, com funciona el cos, com es posa en marxa. Doncs bé, triga una estona. No és en el primer moment que ens posem sabates i comencem a córrer o fem algun tipus d'activitats. No, triga una estona a posar-se en marxa el cos. I més o menys està calculat, són uns 30 minuts. Perfecte, doncs va, anem a veure una altra realitat. Aquesta ja és una mica diferent, ja ens anem als entorns naturals i com que hem estat treballant i aquest mapa hi té també força a veure amb el projecte LIFE, que ha estat fent un treball de conservació i ara, que és la fase de difondre i fer educació ambiental, doncs li cedeixo la paraula a l'Antònia. Jo et poso el... Ara és la part tècnica que s'hauria de funcionar tot. No sé aquí per veure la pantalla. No, jo et passaré el catxarret, si vols, i tu vas passant. Sí, jo t'ho clico ara, mira. El punter és aquest, endavant i endarrere, ja està. Sí? Mira, el tens aquí. Aquí, ara ho veig. Bona tarda a tothom i gràcies per haver vingut i gràcies a Miquel també per invitar-me. Bé, ara el que faré ara és presentar molt breument, perquè és un tema llarg, però el que estem fent en aquest projecte LIFE Taxus, que és un projecte europeu que es fa des del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya amb la col·laboració de... amb la col·laboració
de dos consorcis, Consorci de Llaveria, Consorci de l'Alta Garrotxa, el Paratge Natural de Poblet, la xarxa de custòdia del territori i a Rasquera, l'Ajuntament de Rasquera. Totes aquestes entitats estan col·laborant perquè és a nivell de Catalunya i llavors l'objectiu d'aquest projecte era fer una sèrie d'accions concretes per conservar el teix. El teix és un arbre molt emblemàtic, és un arbre especial i no només conservar el teix, sinó també el seu ecosistema, el bosc al que pertany. Doncs aquest arbre, em diré unes 4 coses importants. És un arbre el que pot viure més anys d'Europa. S'han trobat exemplars d'hasta 4.000 anys a Anglaterra. Per tant, és un arbre molt especial. Es considera un fòssil vivent perquè ja a l'època del Triàsic ja hi havia aquesta espècie o una espècie molt relacionada. Té uns valors ambientals perquè és residual, o sigui, en queden molt pocs, per tant hi ha un interès de conservació, un interès ambiental, però també té altres interessos, té un interès cultural perquè era l'arbre sagrat dels druides, o sigui, la cultura celta tenia aquest arbre com l'arbre sagrat, feien una sèrie de ritus a sota d'ell i per tant a Anglaterra especialment hi ha molt testimoni i la península, sobretot al nord, la zona de Cantàbria, Astúries i aquí a Catalunya també queda. A Catalunya també en tenim relativament bastants dins l'escassedat d'aquesta espècie. També té, parlant de malalties, també té un interès terapèutic molt gran perquè es va trobar fa uns anys que es pot obtenir una substància que és el taxol, que es fa servir en tractaments de quimioteràpia i tractaments contra el càncer. Aquesta línia també s'està investigant i s'està fent avanços. Per tant, té diversos vessants, té un vessant ambiental, un vessant cultural i un vessant terapèutic. Llavors, per tots aquests motius, el que cal és conservar el que ja tenim i ampliar-ho si és possible. Llavors, a nivell de Catalunya, el que vam veure que hi havia una sèrie de problemes per conservar, que són aquests d'aquí, un excés d'herbivoria, o sigui, hi ha zones on els ramats es mengen els plançons o es mengen les branques. Això pot ser un problema. Competència per a altres espècies. Hi ha boscos, no sé si ho sabeu, els boscos molts estan amb molta densitat perquè es van abandonar en un moment determinat i són boscos molt densos. Llavors, molts d'aquests teixos estan afogats, per tant hi ha un problema de competència. Un altre, el canvi climàtic que ja afecta moltes espècies, els incendis forestals i la desprotecció del regenerat. Com que moltes vegades hi ha un desconeixement de l'espècie i dels plançons, quan es fan desbrossades a vegades es tallen aquests plançons i per tant la regeneració es veu afectada. Llavors les millores serien aquestes d'aquí que surten a la part de baix. El control d'herbívors, control de competència, tractament de malalties, també hi ha unes malalties que els afecten de fongs, mantenir l'estructura òptima, protecció del regenerat i una altra de les solucions és precisament l'educació ambiental, que fa molta falta per difondre aquests valors, sobretot a nivell infantil i juvenil. Bé, ara ja aquí veiem un mapa de Catalunya amb els nuclis principals on s'han portat les accions, que seria aquí a l'Alta Garrotxa, a les muntanyes de Prades, la Serra de Llaveria i les serres de Cardó, on es troben els nuclis més importants d'aquests boscos de teixos. Però més que boscos són com bosquets, o sigui, clapes de teixos que estan dins altres boscos, perquè són bastant escassos. Llavors, les accions que s'han portat són, primer es va fer unes accions preparatòries, uns inventaris del que hi ha,
de tot el que hi ha a Catalunya, i un dels aspectes que s'ha tingut en compte és els animals que dispersen les llavors, perquè de fet l'ecosistema no és només l'arbre, no és només les plantes, sinó que també implica tots els animals que hi ha al bosc, i aquests, els animals dispersadors que dispersen les llavors del teix, doncs són especialment interessants i van fer inventaris d'aquests ocells, el tord, la merla, la geneta, diferents mamífers, la fagina, tots aquests animals mengen la llavor i després la dispersen, el qual permet que aquesta espècie es vagi propagant. Un altre dels problemes que ja he dit és la competència per altres espècies. Es veuen teixos que estan afogats. Aquí veiem una imatge d'un bosc, una foto des de baix. Veiem la capçada tapada per altres arbres, altres arbustos, el que sigui. Llavors el que fa falta aquí és obrir espai perquè entri la llum i el teix pugui viure millor. Llavors aquí sempre es fa amb una base científica, mirant, quantificant tots aquests aspectes, mirant plançons, juvenils i adults, i el que vam veure és que la majoria estan coberts, o sigui, dels adults, per exemple, hi ha la part coberta, que estan coberts, semicoberts o descoberts. Quan més juvenils, més coberts. Per tant, intentem solucionar aquest problema. Aquí es veu com es fan unes parcel·les, es marquen unes parcel·les experimentals on es fa un inventari complet dels troncs, diàmetres dels arbres, alçades, el nombre d'espècies que hi ha, densitat, àrea basal. Tot això es va marcant i es fan dos tipus de parcel·les, unes control, que no s'hi fa res, i unes altres que s'hi fa actuacions d'aquestes de millora, traient competència, especialment aquí. Llavors aquí hi ha un quadre que es veu totes les zones que s'ha intervingut, Alta Garrotxa, Poblet, Llevaria i Rasquera, i el número de parcel·les que s'ha treballat, unes que s'han fet unes intervencions fent una aclarida parcial i altres un control. Llavors fem uns anàlisis estadístics comparant el que després del tractament aquest de treure competència, a veure si els arbres creixen més o menys. Llavors utilitzem els dendròmetres. Els dendròmetres són aquests aparells que ens permeten veure el creixement de l'arbre periòdicament, i llavors podem comparar els arbres, controls, amb els que s'han alliberat competència. Bé, una altra de les accions és els tractaments fitosanitaris d'aquestes malalties que afectaven els arbres. Hem vist que els teixos de Missaclós, allà a l'Alta Garrotxa, vam trobar al principi que van començar l'estudi, el treball, hi havia 8 arbres morts, amb un bosc de 3 hectàrees, i es anava estenent la malaltia. Llavors va venir un fitopatòleg i el que ens va aconsellar és treure tots els arbres morts i aquells que estaven malalts, fer-los unes podes. Aquí veiem, va venir uns experts en podes i van fer unes podes per que aquests es refacin, aquests que estan malalts es revitalitzin, traient tot el sec i tot el que està dolent, per entendre'ns, i d'aquesta manera l'arbre es revitalitzava. Vam veure l'afectació, hi havia una zona bastant afectada, i la veritat és que al cap del temps això sí que ha funcionat, i també mesurant el creixement hem vist que estaven millor, vull dir que hem aconseguit com aturar la malaltia. Llavors, un altre dels aspectes que hem dit que era problema era la pastura, o sigui, hi havia els ramats que es mengen els plançons, es mengen els arbres joves, els deixen així, veus aquest arbret completament pelat. I llavors la solució és fer uns tancats perquè no hi vagin el ramat, almenys mentre
aquests arbres van creixent. Quan són més grans ja és possible ja treure aquests tancats. Un altre aspecte seria la producció de plàntules. Fèiem recollida dels fruits, tenen uns fruits aquests d'aquí que veieu vermells amb una sola llavor. Fèiem germinació, hi havia tots uns protocols que ara no explicaré, d'una sèrie de protocols, fèiem germinació i anàlisis de laboratori també per accelerar la germinació i llavors obteníem plançons i fixeu, aquí hi ha el nombre de plançons que vam arribar, el nombre de llavors que vam arribar a recollir, 15.906 l'any 2012 i el 2013 21.900. Per tant, vam recollir moltes llavors, el tant per cent, només un 30% germinaven, normalment, d'entre 30 i 60. Bé, i ara ja passo ràpid. Una altra de les accions era fomentar la dispersió d'aquests ocells i tots aquests animals que dispersen les llavors, doncs intentar fomentar-los. Una altra cosa és el control d'incendis, sobretot a les zones, les teixedes del sud de Catalunya. Es feien tota una sèrie de prevenció d'incendis. També per evitar l'erosió també es feien unes accions, aquí és a Rasquera, són uns teixos molt grans, molt madurs que hi ha a Rasquera i es feien unes accions per evitar l'erosió. Bé, i finalment, això ja és l'últim, és l'acció de sensibilització pública i de senyalització, es feien tota una sèrie de senyals i tota aquesta sèrie d'accions d'educació ambiental, que és el que avui ens ocupa, doncs és una part molt important d'aquest projecte perquè el que s'intenta és donar a conèixer tots aquests valors del teix i del bosc en si, però també de tota la natura en general, per sensibilitzar que hem de conservar, que és important, que cal conservar-ho i, per tant, vull dir, d'una manera activa, no només passiva. Bé, amb això. Moltes gràcies, Tania. Moltes gràcies. Hi ha algú que se l'hagi arribat a descarregar el mapa o heu provat o intentat? Sí? Hi ha una persona valenta que ho ha intentat o ho ha aconseguit? Ningú més? Va, doncs mirarem una mica com es descarrega, com funciona i què hi podem veure molt ràpidament. En tot cas, això és una eina que a casa us el podeu mirar amb certa tranquil·litat, tafanejar i jugar. Perquè, de fet, és una eina per jugar, és una eina per anar al bosc, provar-la, anar en grups, si pot ser, perquè, de fet, és una eina que està concebuda per treballar, per fer una activitat en grup. El que interessa és que els grups, cadascú faci un plantejament de les preguntes i intentin trobar una resposta, perquè hi ha preguntes que potser són molt complicades pels qui no sabem res de natura i ens diuen aquesta fulla acicular, què és acicular? No ho sé, no en tinc ni idea. Doncs hi ha una proposta d'aplicacions mòbils que són gratuïtes i que poden ser útils. Són taules dicotòmiques, són aplicacions que ens permeten reconèixer el so dels animals. En fi, hi ha un seguit d'aplicacions que ens poden servir a l'hora de fer aquesta activitat. I no només aquesta activitat, qualsevol recorregut podem utilitzar aquestes aplicacions. A veure, l'itinerari, explico molt ràpidament, és un itinerari molt suau, com us he dit. Són 140 pocs metres de desnivell, o sigui que no és gaire complicat. És una pista molt ampla, això també ens permet, en un moment en què necessitem portar persones amb problemes de mobilitat, és a dir, persones amb mobilitat reduïda, poder i fins i tot fer l'esforç que puguin gaudir del recorregut. És un recorregut, no és asfaltat, és una pista molt ampla, però és una pista que de moment sembla que està molt ben tractada i cuidada i no hi ha solcs ni
pedregams ni coses que puguin complicar a un mecanisme com una cadira de rodes, per exemple. I això, en principi, ens va interessar moltíssim també, aquest fet. El recorregut és curtet, ara això sí, no us enganyeu, si feu l'itinerari us passareu 3-4 hores per fer-ho tot, és a dir, tot. Totes les qüestions que es desenvolupen en el mapa, tots els continguts, perquè és molt entretingut. Jo crec que fins i tot ni amb una matinal, potser fins i tot amb 2 matinals si ens volem entretenir. Per tant, són 2 quilòmetres, però clar, és entretenir-se molt a veure totes les qüestions que es plantegen. Passa'm un moment el llapis aquest. Mireu, no sé si coneixeu la zona, suposo que si tots sou d'aquí sí. Les Preses està aquí, és el terme municipal. I ara del revés, aquí. Aquest trencant d'aquí, en aquesta carretera, comença una carretera molt petitona i va fins a aquest punt, aquesta casa, que és l'antiga, que és el punt mig. L'itinerari comença en aquest... Ostres, no ho estic veient massa bé, en aquest puntet d'aquí. Aquí hi ha Can Camps, aquestes 2 cases, comença aquí. I dona tota la volta, seria aquest recorregut. I torna a sortir a la carretera aquesta principal, que és transitable. És zona de parc, us podeu trobar que alguna vegada hi hagi algun tipus de condicionant per aparcar o el que sigui. En caps de setmanes que són molt transitats, els parcs fan la seva gestió d'això. Anem a veure com funciona aquest mapa, anem a descarregar-lo. Si entrem a la pàgina eduloc.net, allà hi trobarem l'aplicació, d'acord? L'opció que ens dona és de descarregar-nos amb els 2 sistemes, tant en iOS com en Android, és gratuït, d'acord? Repeteixo. Aquí en principi no s'ha de pagar res. Hi ha alguna aplicació que us proposem per descarregar, em sembla que és una, i no me'n recordo del nom, és alguna d'arbres, que sí que és de pagament, hi ha una altra que és gratuïta, però en fi, això ja és qüestió de les butxaques de cadascú. Bé, doncs descarreguem la nostra aplicació. Jo us recomano que us descarregueu l'aplicació, es veu molt millor, les imatges molt més grans, és molt més ràpid, molt més clar i el geoposicionament es veu claríssim en el moment que fas l'activitat. D'acord? Al moment que descarreguem aquesta aplicació trobem un llistat d'activitats que la gent ha anat penjant, perquè això és obert al públic, és gratuït i, com us deia, si sou del sector educatiu, tafanegeu. Mireu aquesta plataforma eduloc.net perquè pot tenir molta sortida, fins i tot de fer treballs de barri, establir mapes d'al·lèrgies per a les persones que tenen algun tipus d'al·lèrgia, no sé, 1000 idees. En aquest llistat heu de buscar a través del cercador, amb la paraula màgica, Teix, Taxus, les Preses, vosaltres mateixos, i us sortirà. Aquest és un dels cercadors més especial, en tot cas, i aquí us trobareu el format, és aquest, d'acord? És aquesta aplicació. Entrem aquí dintre, us dirà si la voleu obrir o us la voleu descarregar. Si us les descarregueu, podeu treballar sense cobertura. Et permet això, pots treballar sense la cobertura d'internet. En la zona que estem actuant, a la zona aquesta de les Preses, hi ha cobertura de sobres. Hi ha un punt que és una mica més fosc, però no és problema, per l'aplicació funciona igual. Si ho feu servir sense internet, hi ha qüestions que us perdríeu com vídeos, sons, enllaços que existeixen. És una aplicació bastant activa. De fet, sí, és bastant activa. Ai, què he fet jo ara? Aquí. El format és aquest. Aquest és el recorregut. És un recorregut circular. Com veieu, és molt dens. Hi ha força punts. Punts que són diferents. Hi ha punts que són en un cercle de color groc, com aquest. Això és un punt d'informació. Però hem enredat el sistema.
d'acord? No només és informació. Aquí, a més, ens plantegem fer algun tipus de taller o algun tipus d'activitat. Tallers verbals, no es tracta de fer cap d'ells, perquè si no ens passaríem potser tot un dia allà al mig del bosc. Són tallers verbals, de plantejaments, de qüestions sobre el medi natural, sobre l'entorn, sobre la gestió del paisatge que s'està fent, sobre la fauna, la flora que deia l'Antònia fa una estona i que és molt curiós com interactuen entre algunes espècies d'animals i algunes espècies de vegetals o espècies de vegetals entre si. El mapa intenta dibuixar això, perquè aquest bosquet rar, especial, que és la teixeda, té una particularitat, que és aquesta dinàmica entre aquests elements. Els interrogants... Aquí hi ha un interrogant. Doncs els interrogants són preguntes. Ara en veurem algun exemple. Són preguntes. Unes preguntes i es dona una resposta. Et dona respostes, diverses respostes. Intuïtivament nosaltres podem decidir quina deu ser la resposta i el sistema ens dirà si estem a la veritat o ens hem equivocat. Bé, com us deia, hi ha alguna pregunta que és més tècnica que potser una altra. Nosaltres les preguntes tècniques ni idea perquè no som del gremi i no ho coneixem, intentem fer la nostra valoració i a veure què passa. Bé, doncs si ens hem equivocat, doncs sabrem que... Quin exemple he posat abans? El de la fulla acicular, que va sortir l'altre dia fent la prova del mapa. Doncs la fulla acicular, jo què sé com és la fulla acicular? Doncs mireu en l'aplicació d'arbres i intenteu trobar què és una fulla acicular. Això suposo que el que interpreta o el que intenta és que la gent es mogui i que la gent vagi despertant aquest interès entre grups, aquesta, no sé, no m'agrada dir competitivitat, però diguem-ho, que som poquets, competitivitat sana, i que entre uns i els altres puguem trobar què és una fulla acicular o una fulla palmada. Palmada, doncs, com la mà oberta, doncs, perfecte, escolta, estupendo, i hem trobat una cosa que no sabíem. Hi ha una altra prova, que és una petjada. He fet una animalada, Rosa. No, ja està, perdona. Una petjada. Les petjades són... Ja està, he resolt. Les petjades són joc de pistes. Es proposa un joc de pistes. El sistema et preguntarà que vagis en una direcció, a tants metres, i que has de trobar, no sé, alguna cosa, algun element. No es tracta d'intentar trobar-ho. Ara ho veurem en exemples, aviam si d'això, si ho veiem. A l'inici del recorregut trobarem una presentació de totes les entitats que hi han participat, des del primer a l'últim. Com us deia, Interior, amb el seu 112, ens ha fet la proposta que difonem aquest MAI 112, que sincerament, i us dic com a guia de muntanya, és una aplicació útil, perquè té cobertura a tot arreu, pràcticament. Qualsevol cosa que ens pugui passar a nosaltres o li pugui passar a un altre grup que trobem, ens serveix. Una altra entitat com a representativa que hem triat és l'ESTEA. Som tots nosaltres entitats i moltes més com l'Ajuntament de les Preses, etc. El format de les preguntes és aquest. Quan cliquem una pregunta ens trobarem això, ens formularà la pregunta. Ara explicaré també això de l'EduLogs, de l'EduLog que m'he deixat abans. Aquesta pregunta és precisament a l'inici de tot el recorregut. A l'inici del recorregut el que pretén és situar-te en el lloc, ubicar-te i veure com, en aquest cas, el sol actua sobre aquest petit tros, aquest petit paisatge, com aquest sol penetra en les zones ombrívoles i com afecten les zones ombrívoles o com afecten les zones solelles. Perquè tot això ho veurem després a mesura que anem desenvolupant en el mapa. Explico el que és EduLog, aquesta etiqueta. Totes les preguntes van enumerades, totes. EduLog, taxus i el número.
l'1, 2, 3 fins al 23. D'acord? Em sembla que hi ha 23 si no me'n descompto de cap. Això són les preguntes, el número de preguntes. Per què això? Per què aquesta etiqueta? Perquè això a nosaltres, quan sobretot anem els nostres nois i noies en grup o de centres escolars, això ens permetrà, quan arribem a l'aula, poder trobar les respostes entrant a Instagram, perquè això, aquesta etiqueta, es penja a Instagram. La resposta es penja a Instagram. Penjo la resposta d'aquest plantejament, poso l'etiqueta, Edulog Taxus, en aquest cas 2, l'etiqueta del meu centre escolar, o el grup de muntanya o el grup d'amics, i jo quan arribi a casa, buscant a Instagram a través de les etiquetes, trobaré les meves respostes, les respostes del meu grup, les respostes del meu centre escolar, de la meva classe. I no només això, quan jo estic aquí a Edulog 2, jo què sé que ha contestat la gent? Doncs busco a Instagram Edulog 2. Què han contestat les persones aquí en aquesta pregunta? Doncs puc tenir tota la referència de totes les persones que han anat passant abans que jo i han donat una resposta, que podeu estar d'acord després amb les respostes o no, això ja no hi ha un control d'aquest tipus de respostes. Sí que és veritat que a l'inici de tota l'activitat es deixa molt clar una cosa, alerta amb el tipus d'imatge que es pengen, en principi no es demana res que sigui de l'entorn natural, alerta amb els comentaris que es puguin arribar a fer, perquè l'aplicació o l'objectiu d'aquesta activitat permet fer unes coses però no permet fer unes altres. I ara volia dir una cosa i se m'ha anat alçant al cel, ja vindrà. En fi, això és el format de les preguntes. Aleshores, nosaltres amb el dit cliquem sobre la pantalla la resposta que considerem que sigui correcta. En aquest cas aquí vaig clicar expressament, una incorrecta, surt per l'est i es pon per l'oest, fins aquí tot és correcte, no? Més o menys. I tota la vall és Solella. Bé, doncs això no és cert. Per saber-ho, potser s'hi ha d'anar, s'ha de mirar, ens hem de fixar en la posició del sol, quin és el recorregut, etc. Bé, una altra pregunta, per exemple, la pol·linització dels teixos, del teix. El teix és el nostre principal motor, és el que ens ha portat una mica fins a aquest espai que tenim una petita teixeda. No ens centrem només en la teixeda, realment l'activitat ens està parlant de pràcticament cada metre què és el que hi trobem, però sí que el teix és el nostre principal motor d'aquesta activitat. Aleshores, intentem aprendre una mica més del teix com a individu, com a arbre específic, especial, que ens agrada, que ens l'estimem molt i té un comportament en el medi natural. I després el veurem com funciona en grup, com funcionen teixedes, i quina és aquesta dinàmica, interacció entre espècies que parlava abans l'Antònia. Bé, en fi, no sé, aquí a nivell d'exemple ja veieu la pol·linització és a través d'insectes, és a través del vent o és a través dels vertebrats, a través d'ocells. Escolta, ni idea. Doncs provo, no sé, a veure què et donarà, quina resposta et donarà. I a partir d'aquí podem parlar i podem intentar, a través de les aplicacions, buscar més informació, etc. Hi ha vídeos que expliquen una mica l'entorn on passem. En aquest cas aquí hi ha un vídeo que vam penjar des del refugi sobre les teixedes. I aquesta és la imatge de la prova que és un joc de pistes. Tothom estarà espantat mirant 33 quilòmetres, si tenen 33 quilòmetres en direcció. No, això és un error a l'hora de penjar la foto, que si ho penges en un altre espai que no és el lloc, doncs clar, la geolocalització et diu, noi, estàs a 50 quilòmetres.
En el moment que estiguem en aquell indret ens dirà estàs a 5 metres en aquella direcció, nord, sud, est, oest, el que sigui. I aquesta em sembla que aquesta imatge em sembla que és la més sensibilitat, que és l'abraçar-se realment a un arbre centenari. Els teixos s'acostumen a ser arbres són molt longeus, però acostumem a trobar-los realment amb arbres que són de 100 anys. Llavors, home, ens aprofitem, no? Ja que tenim un arbre centenari i que realment ens pot fer una descàrrega d'energia i una càrrega d'energia positiva, doncs intentar buscar un arbre i abraçar-nos, i si la volem penjar a Instagram, doncs la veurem tots. Bé, doncs, no sé, jo crec que més o menys ja ens estem passant. Més o menys el mapa que hem proposat és aquest, l'activitat és aquesta, està oberta a tothom. Espero que us agradi molt, que sigui molt constructiva, ja ens ho fareu saber, perquè sempre va bé poder conèixer si realment funciona o hi ha coses que no funcionen, doncs corregir-les. I no sé, gràcies a tothom per aquests minuts, per aquesta tarda i escolta, i salut, que vagi molt bé. Moltes gràcies. No sé si hi ha algú que vulgui preguntar alguna cosa, és el moment, Sí. Clar, a Instagram el que té... Per això no hem utilitzat cap altra xarxa, perquè Instagram el que ens permet és penjar una imatge i penjar text. A Twitter, per exemple, això és més complicat, perquè els 140 caràcters ens limiten moltíssim. Quan estem treballant amb nens, realment que escriguin 140 caràcters a mi em costa molt. Llavors, amb un nen o un noi és complicat. Sí, i Instagram, això també que deies, que et pot vincular, et pot unir a diferents centres escolars que hagin fet l'activitat o això. El que sí, ara que dius això dels centres escolars, sí que és important, és a tenir en compte abans de sortir de l'aula i abans d'anar a l'espai, és primer mirar l'aplicació, mirar quines són les aplicacions que hem fet propostes. Segurament no hi ha gaires més, per desgràcia, hi ha molts informàtics que s'espavilin una mica en aquest camp a donar-nos eines de treball, perquè pot ser interessant. Però de les que he trobat, que m'han semblat interessants, que ens han semblat interessants, doncs les hem penjat. És important conèixer-les una mica, és important saber què ens volem descarregar, perquè al moment que estiguem a bosc, com a mínim portem els mòbils, les tauletes preparades, perquè si no és una història allà mateix, haver d'instal·lar programes, haver d'instal·lar aplicacions, examinar on funciona, no sé què, no sé quant, és un rotllo. Doncs millor fer-ho a l'aula, que això ja pot ser una activitat d'aula, de preparar el teu material i quan surts a bosc ja ho tens tot preparat. El que sempre és important també és que des de la docència que s'ensenyi una mica el que és comunicar a través de les xarxes socials i no perdre por de res, a veure, s'ha d'anar en compte com en totes les coses, tot ha de tenir la seva mesura, però en fi. Sí que no vull deixar de dir que l'activitat aquesta comporta el seu risc, és a dir, els educadors ambientals, quan sentim a parlar de tecnologies al camp, ja és una cosa que se'ns posa una mica de por, no? Per què? Perquè
acabem estant més pendents de la pantalla segurament que no pas de l'entorn natural, i això és un risc. Aleshores, aquestes activitats s'han de dinamitzar bé, perquè si no, potser estàs passant per un lloc on hi ha una femta de mustèlid, guilla, això el mapa no t'ho sap dir, perquè això el mapa està fet a l'any no sé quin i estem a l'any no sé quantos i això no ho observa. En fi, sempre és bo que hi hagi algun dinamitzador, sigui educadora, educador ambiental, sigui un mestre, professor, però que algú que una mica que situï sobre la realitat, sobre el moment. No sé, què tal? Sí? Doncs repeteixo, moltíssimes gràcies a tots i a totes i ens veiem al REFU. Demà em donaran la gravació, no la tenen avui, perquè primer l'han de supervisar. Però bé, no? Sí. Però aquestes coses van com van. No és del Barça, no és del Barça. No és del Barça. Si haguéssim portat aquí més que ho haguéssim anat a fer un intent. Ara veig aquí que no és blog.